Del 6 al 9 d'abril, per Setmana Santa, de 9 del matí a 5 de la tarda, es durà a terme al campus la Marbella, organitzat i que tindrà lloc en el mateix complex esportiu municipal. És un campus de tecnificació on es podrà triar entre quatre zones, que són la zona bàsquet, la zona triatló, la zona bàdminton i la zona trampolí. Te'n donem més detalls. Zona bàsquet. Després de 5 edicions, continuem amb el campus de bàsquet. Si tens entre 6 i 16 anys i vols practicar el teu esport preferit, ho podràs fer sota la direcció de tècnics d'alt nivell. T'hi esperem! Comencem amb les novetats. Zona triatló. Enguany, incorporem al campus esports d'escoles que tenim i entrenen diàriament a la nostra instal·lació, com és el cas del triatló. Si tens entre 12 i 19 anys i vols entrenar running, natació i bicicleta, aquest és el teu campus i ho faràs amb tècnics de ProAm altament qualificats. Zona trampolí. Una altra de les activitats que es practica a les escoles del Club Esportiu Olímpic Marbella. Activitat amb trampolins, cames elàstiques, airtrack i dirigit a un públic d'entre 8 i 16 anys. Zona bàdminton. Com a esport que vam acollir les Olimpiades del 92 i del que també tenim escola, no pot faltar en aquest campus. Si tens entre 6 i 19 anys i vols aprendre o millorar en aquest esport, vine i ho faràs de la mà de tècnics d'alt nivell. Les inscripcions són limitades, però ja estan obertes. El preu és de 100 euros i si fas la inscripció abans del 15 de març, serà de 85. Si vens amb un germà-germana, la seva inscripció serà de 80 euros. Si vols més informació, pots entrar a la nostra web o contactar amb la recepció de la instal·lació. Vine a la Marbella per Setmana Santa.